Muy bien. No té que tal vídeo. Sí, què tal? Sí, perquè tu estaves allà i nosaltres estàvem més cap allà. Anem al pescador, anem. El de baix, el de baix. Al pescador, El de baix. Ja van, perquè total a la també estarem. Les miralles per banyar. Buenas. Estàs filmant de veres? De veres, de veres. Molt bé, Nando. Vinga. A la mitja o'clock, eh? Això, La puntualitat és un grau, tu. El canvi va bé de vés a No s'ho creuran que ho pilot. Vinga. Carai, només falta això. Vinga. Caray, esto es de la policía, ¿eh? Morgan, què fas, fill? Si hay 2 años, Bravo por el reportero. No, perquè és a les 4, no que tenim a filmar, no? 4 i mitja. 4 i mitja, perdó. En Paco el del Molí? A ver si... Espera. Mossèn! Mossèn! Paco el del Molí vol que Me vaig confessar. Ai, Mossèn, que se va. Cuidado detrás, I que dure. A mi m'has agarrat o no? Te agarraré por el lado noble. Allí a les escales aquelles hi ha un puesto allí.
Vas a ver. U hospitalarios. Mirambel se popularizó, se dio a conocer en la primera guerra de los carlistas. Mirambel, Cantavieja y Guisuela tienen un poquito una historia en común. Si nos referimos a la primera guerra de los carlistas. Porque por esta zona estuvo la Junta Gubernativa de Aragón, Valencia y Murcia. En Mirambel también estuvo. Pero en Mirambel, a diferencia de los demás pueblos, permaneció en la mano de Fernando II. Este señor llevaba consigo pues un séquito con él, ¿no? Y se formó Mirambel como una pequeña corte, porque llevaba gente muy importante y luego también vinieron de otras partes de España a conocer al que podría ser el rey de España. No lo fue, pero podía haber sido. Y claro, si lo conocían, pues luego para obtener favores. Por eso vino mucha gente importante y se popularizó. Aunque tuvo una consecuencia negativa la primera guerra de los carlistas en Mirambel, que veremos en el desarrollo de El convento se fundó en 1564. Lo fundaron 4 monjas agustinas de clausura procedentes del convento de Nuestra Señora de la Esperanza de Valencia. Hubo monjas hasta el 7 de marzo de 1980. 416 años funcionó como convento. Luego se fueron a Benicasa, que se llama el convento Nuestra Señora de Mirambel. O sea, la comunidad sigue viva en Benicasa. Bueno, pues aquí, si se dan la vuelta, ven el coro alto, ahí es donde las monjas se colocaban para escuchar la misa, que también era un lugar donde rezaban, porque la regla de la orden prohibía estar en la iglesia durante la celebración con las demás personas. La oración central San Agustín, porque eran agustinas. La oración superior Santa Catalina Magna, que también se llama la ermita de Santa Catalina Magna. ¿Por qué? Pues porque existía una ermita despoblado y para terminar una parte de la ermita con las mismas dimensiones y expensas de ellos. Pues por eso se sigue llamando la ermita Santa Catalina Magna, la iglesia de San Agustín por la orden de las monjas, de las monjas agustinas, y aquí en el pueblo pues decimos también la iglesia de las monjas, o sea que tienen 3 nombres. La reja del coro alto es el coro bajo y ahí pasaban del coro alto, bajaban al coro bajo para escuchar la misión de la ventanita. Así se celebra misa durante el invierno, de todos los santos a Pascua normalmente. Y luego la parroquial que veremos luego, así está con las 2 iglesias. Pues bueno, como en aquí no hay altares, para que se hagan una idea de lo grande que es el convento, desde las celosías de dibujos geométricos hasta el principio de la hiedra, todo pertenece al convento. Y por la
Muy bonito. Como ven, ocupa un gran espacio de esta calle. bonito. Vamos para abajo. Endavant. Fernando, esta toma será la millor. Esta toma serà fantàstica. Obrir la porta. Se llama sanguínea porque es del color de la sangre, pero no lo sabe. Bueno, pues estas inscripciones se realizaron en la primera guerra de los carlistas. Quiere decir que aquí está un jefe de Estado Mayor con 2 caballos. Veremos más inscripciones, ¿eh? Más en el recorrido. Esta casa està en venda. Aquí hi ha gent amb diners, Van me dir que aquí hi ha gent amb diners que pot comprar-lo. Aquí hi ha gent que té diners per comprar-lo. De noche salen las bolitas negras ¿ves? Las bolitas negras, esas bolitas negras, esto pones que crece un montón, pero después De quan vaig estar jo fa 30 anys que vaig aquí, jo també. això no hi havia res d'això, tot estava en ruïnes, això sí. Però també de les cases no hi havia ninguna sencera, només estava el carrer Las principal. que hemos visto en la plaza ya, como ven, es el alero, que este es de ladrillo y aquellos serán de madera. Y en las dovelas, luego volveremos a pasar por aquí, lo verán mejor, en las dovelas también están las inscripciones carlistas. Aquí también se alojaron los jefes carlistas. También es de propiedad privada y de segunda residencia. Vamos a ver el segundo portal. El que no quiera bajar, vamos a volver a subir aquí, pero vamos a ver otro. Vamos a veure aquí que no canta res més. Tot és una porqueria. Sí, nosaltres també. I ximo el de davant, és que precioses. Perquè tu a la classe, con la mala classe. Mira les tomateres, Hola, foto de hola, va. Eso sí. Què tenen més? A veure, no res. Què fotografien? A tu o les tomateres? Si a cas menos, Rosalía. Dejado siempre este escudo en esta fachada. Lo que pasa es que la casa luego se dividió en 3 y por las circunstancias que desconocemos le tocaría a la familia y se llevó el escudo. Estaba en la otra calle. Bueno, pues aquí la ventanita esta que vemos cerrada, que si es una hornacina, es ahí el día de San Roque se pone la imagen del santo. Es costumbre sí. Pero este año no se ha hecho. És que s'ha de cada 2 anys. No se ha hecho por otra circunstancia personal. Sí. Son los traseros, ¿no? Yo no.
Muy bien, gracias. ¿Agua pequeña? Sí. El cuarto portal, el portal de la fuente. Por este portal se sale a la fuente. Y esta es la casa del pastor del Cabezo, que comienza aquí, que ahora es casa del cura. Bueno, nos encontramos y se prendió fuego, pues es una casa que se puede entrar. Porque mirad, esta puerta que han rayado y se ha entrado con unos Era que portaran aquí al 10, pero se queden aquí. Ah, pues no sé. Ay, yo qué sé. No sé, se queden aquí, os pregunto. A mí no me fa res, Paco. Lolín, y yo pues no paraba de buscar mucho más. No había visto, ¿eh? Otras las fotos. Mi hermana corre que es un barran. Ah. Explicació? Sí, claro que sí. Que ven a una explicació. Des del segle XIII. I en el segle XIV ja hi ha herències que se deixen terres i diferents mitjans per a fer misses, o sigui que ja hi ha moviment en la rica. El principi de tot Son heredites, heredites que deien molt, que se'n van d'un gran ruïdo per a orar, i sabem que hi havia una capella que estava dedicada a Santa Magdalena i a Sant Blas, són dos sants que són heredites, que ens acompanyen a la Mare de la Balma, Santa Magdalena i Sant Blas. Aquestes imatges que tenim aquí són modernes, la Guerra Civil va desfer que hi havia aquí dins, i la Mare de Déu que hi havia aquí, l'original, va desaparèixer. Com per trobar aquelles imatges que els uneixen en el primer cristianisme. És la forma de que té la religiositat popular de controlar el territori.
iniciar este santuari i comença a estendre's que és un santuari sanador. De fet, la gent Tres, de Jaime y Sabina. Tres, vale, pues. Yo vagi. De Jaime y Sabina. Si han de escriure algo, No, pren. Vaig, un momentet. El nostre patrimoni cultural, el natural, que és molt divers i molt ric també, i dir-vos que bueno, el que aneu a veure realment heu vist poqueta cosa perquè sabeu que porteu també un ritme prou important que d'ací aneu al molí i Ximo, que és el guia que us acompanyarà avui us explicarà ara breument un poc el que és la història dels atractius més importants de Forcall. Després anireu a veure el Fort de la Vila, que La primera vez que se va a recordar Carles d'Àustria, que iba a recordar Forcall i altres viles grans com Castelló. La guerra de Francès també va tenir una resposta ciutadana, igual que les guerres carlistes. A la primera se va cremar l'església i a la segona van tindre el Roset com a... Així teniu el convent, així està la nevera, que ara us passaré fotos, així està el Calvari i l'església de Sant Josep. Així ara tenim una exposició d'indumentària antiga, que és el col·legi de les germanes, anteriorment era un molí. Així tenim l'església, el campanar barroc, i en este carrer, també del forn, allà tenim el forn. Se solien els senyalistes del Palau de Roset, que tenim al capdamunt de la casa. Us em reservo en la donació dels forns i molins construïts i per construir. O sigui, això vol dir que els forns quedaven a càrrec del senyor com passaven entre els pobles. Ara us explico ràpidament el forn. Això és un despatx de pa, és un despatx de pa que se gasta ara. Antigament, així hi havia una taula d'estes, i el pa se ficava així damunt i se veia tal qual. I ahir hi havia una taula per treballar. Però al mateix temps teníeu una funció també pública per a tot el poble. Tu, si me dius alguna cosa, ho dius. Bueno, perdó. La gent portava les llendes per moure. Aquella la que va deixar el l'alcalde, que va caure i se va deixar de gastar, i esta és la que encara se gasta. És el forn negatiu de l'Europa, funcionament, ara no està funcionament perquè com també ho va dir Santi, no està licitat i no ha sigut cobrar la... Vale, però si mica d'ahir... No va estar molt de temps, ell no era d'ací i no va estar molt de temps, va durar poc, però va durar
Durant poquet és el nom que ha quedat. Això va vindre un altre, que s'ha dit Manfred, que va estar 250 anys i no ha quedat nom. I en canvi, sí que va estar 15 anys, s'ha quedat Molí Matalí i Molí Matalí. Perquè era el nom ja del començament. Jo he mirat encara els matalis n'hi ha així a la comunitat i n'hi ha 30 i pico. O sigui que no és un cognom de res. Ja estem tots. Com han dit antes, els animals entraven per ací i saben els sacs de blat. Les persones van. Això no està, això ja està molt bé. Bueno, pues entonces, ¿cómo comienza el proceso de molino? Tú que eres el experto, la base está así, así y hi ha un desnivell de 4 metres i mig des de la base hasta baix, que és on està, diguem, la maquinària que menjarà tot el món. Entonces, primer han de fer passar l'aigua, han d'obrir el paletó. Entonces, en el enxegador, estos dos así, que son esos dos gallatos que veu ahí, que tenen a baix una espècie d'argolla, això han enganxat a baix a la botana, tirarem per amunt i així el xorro de la tolva. Jo he posat ahí noms, els que són valencians, l'he posat en valencià i és que no en valencià i en castellà. En valencià se diu tramuixes, no? Tramuixes. Bueno, i si no, tolva. Entonces, en un cabàs, posarem ahí el blat i pujarem amunt i l'abocaem. Y entonces ahí le doy una determinada escena y me falta una canaleta para que arribe el blat desde la tolva a la boca del molí. Bueno, així, això és el mateix, el que passa que com este està tapat no se veu la mola, però aquesta mola és el mateix que així. Aquestes són franceses i aquestes són d'una sola peça. Perquè no